Primera bola vàlida, first ball valid, good luck, bona sort.
preparada ja per tirar Kirsten Penny en aquesta final. Els marcadors ara després de la tercera entrada. Marca 39 amb un strike Kirsten Penny ja a la seva butxaca. Per 38 el de Tennelle Milligan, que ha començat amb un strike, després ha tingut un store i ha acabat ara fins ara amb un spare. Bona tirada de Kirsten Penny, que marca el segon strike consecutiu, doble strike. Bon moment per la jugadora anglesa, és el moment de contestar per la seva rival, la nord-americana. Final anglosaxona, aquest quart European Women Master i el trofeu president Samaranch. President amb el que hem pogut parlar i amb el que podreu seguir l'entrevista a la pàgina www.tbowling.cat. Preparada ja Tennelle Milligan per fer la seva quarta entrada. Ve d'un spare. I 9 pals tirats a terra per la jugadora nord-americana, que haurà de rematar la jugada. Per tant, com a molt, podran quedar 2 spares. Se comença a distanciar una Kirsten Penny que s'ho mira des del fons de les imatges. Tenim una altra vegada preparada la jugadora nord-americana. Remat fàcil i centrat. Segon spare consecutiu per Tennelle Milligan. I preparada o demanant ja sumar el tercer strike l'anglesa Kirsten Penny. Una jugadora que demana, si no vaig errada, tenia com a molèsties o demanava alguna cosa a la gent de l'organització, mentre serà Tennelle Milligan la que prepara la seva cinquena entrada. Què hem d'esperar, Keith, d'aquesta final? Com veus a les dues jugadores? What are you expecting from this final? How do you evaluate the two players? I'm surprised that Tennelle Milligan seems to be very, very nervous. We were teasing her before about playing against Kirsten Penny, and she said that Kirsten has a bone to pick with her, and I think she's a little bit afraid of Kirsten right now. But it'll be the second game that'll be the key game. Qué sorprendido a verla Tennelle tan nerviosa. Está evidentemente muy nerviosa, dice, pero bueno, en este partido no es el partido decisivo, hay que esperar y ver. Recordem que aquesta final també es juga al millor de 3, per tant s'han de sumar 2 partides. La primera, per tant, ho hem vist a l'altra semifinal, que la Ghislaine van der Tol s'ha endut la primera partida, 2 consecutives de Kirsten Penny, i aquí la tenim, a la finalíssima d'aquest Women Master. I un altre strike per la jugadora anglesa. La favorita ens ho deia el president Samaranch. Repetim final de l'any passat. Kirsten Penny, Tennelle Milligan, i de moment la primera partida que se l'està encaminant molt la jugadora anglesa. Ja marca 3 strikes consecutius i ara suposem que Penny anirà a buscar ja el quart. Tirada ara pel carrer número 5. Veiem en imatges els 89 punts de Penny, els 75 de la jugadora nord-americana Tennelle Milligan, i a punt de tirar Kirsten Penny. Quart strike consecutiu. Bona ratxa, doncs, Keith Kell per la jugadora anglesa, no?